dia, Mario, com estàs? Bon dia. Doncs mira, aquí acostumant-me a caminar amb la mascareta pels carrers, que no és gens còmode. A veure, s'està fent difícil, s'està fent dur, sobretot quan veus la gent del teu voltant que ho està passant malament, la gent gran, la mare o els fills que s'ho estan prenent molt en sèrio i els costa estar tants de dies tancats a casa. Primer de tot cal dir que s'agraeix per part de l'equip de govern que hagin volgut fer aquesta taula de crisi tenint-nos en compte a tots els partits de l'oposició, perquè a l'hora de la veritat ells decideixen i ells fan, no ens necessiten a nivell de vots. Però s'agraeix que ho facin. El que passa és que el que estem veient és que les accions que s'estan fent estan com una mica lluny del que... A veure, són una mica lentes a vegades. Veiem que el que s'està fent a vegades és insuficient i és lent. Va molt a poc en fer-se. Suposo que el que falten són unes directrius polítiques clares que ajudin els tècnics a treballar bé. El que sí que és important, tot i que estiguem treballant tots junts, és que cap de nosaltres hauríem de treure rèdit polític d'aquesta crisi tan gran. D'acord? Nosaltres, per exemple, ens crea una mica de recel quan veiem l'Ignasi fent-se fotos repartint mascaretes, perquè ens recorda a l'època de campanya electoral, quan es fa fotos repartint bosses. Creiem que no és bonic. Jo, el com s'ha d'implementar a nivell tècnic, doncs evidentment no en parlaré perquè no soc una tècnica, no soc sanitària i això ho han de decidir els tècnics. El que sí que crec és que, veient com s'està fent ara, doncs crec que també les mesures que es facin aniran tard, seran lentes. Crec que s'hauria pogut, per exemple, plantejar des de l'equip de govern tot un seguit d'alternatives, escenaris diferents. Si tu planteges diferents escenaris, tens com molt més marge de maniobra a l'hora de dir si passa això apliquem aquestes mesures, si passa això apliquem aquestes altres. En canvi no s'estan fent diferents escenaris, s'està treballant, a veure què ens diuen de dalt, a veure què ens vindrà, a veure si ens donen aquests diners, a veure... I clar, llavors quan es vol reaccionar anem tard. Evidentment és molt difícil gestionar una crisi així, però clar, si tens marge de maniobra perquè has previst diferents opcions, diferents alternatives, diferents escenaris, la resposta pot ser molt més ràpida. A veure, nosaltres creiem que les dues són importantíssimes. El tema social és evidentment importantíssim i el tema econòmic evidentment és importantíssim. I a part és que van absolutament lligats, és a dir, si no hi ha una reactivació econòmica, totes les mesures de caire social no es podran implementar, perquè si tu no tens l'economia coberta, tot el que és les relacions socials, a nivell emocional, la cura dels fills, de la gent gran, clar, va al darrere. És que el que passa que de cara a la taula de crisi el que estem veient és que, com he dit abans, agraïm que el govern ens hagi volgut incloure, però no hi ha una dinàmica de treball cooperatiu. Llavors això dificulta molt que puguem aportar les nostres opinions. Les hem aportades, sí, però quan ens trobem és l'equip de govern ens diu què ha decidit, tenint en compte el que nosaltres hem dit, nosaltres fem alguna aportació i a la propera setmana, quan ens tornem a trobar, ells ens diuen què han agafat. Clar, és com molt lent de treballar així. És molt difícil, evidentment, de manera telemàtica, fer dinàmiques cooperatives, però clar, és com poc eficient, no? O sigui, ja veurem com anirà. Jo crec que el poble estarà igual, jo crec que no haurem après res. Nosaltres tenim, potser soc molt pessimista, tot i que jo de caire soc una persona molt optimista, però tenim una inèrcia brutal que ens fa absolutament reticents als canvis. Llavors, això ho estem vivint com un parèntesi, no com una oportunitat de canvi real. Quan acabi tot això, el que tenim ganes és de tornar a la realitat que hi havia abans, i tornarem a la realitat d'abans, perquè la gent som absolutament reticents als canvis. I això ho dic com a amarga, però no crec que canviï absolutament res, serà absolutament igual. Molt bé.